Arnau Busquets Garcia, soc biòleg, vaig fer biologia a la Universitat Pompeu Fabra i ara mateix estic liderant un grup de recerca a l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar. Al laboratori tenim diferents línies de recerca. Una és entendre els efectes del cànnabis al cervell, una altra és entendre si fàrmacs derivats del cànnabis podrien ser útils terapèuticament en la malaltia d'Alzheimer, i una tercera és intentar, a través de models animals, entendre els efectes psicòtics de diferents drogues. Els models animals són passos molt importants per intentar definir noves teràpies o nous fàrmacs que podrien ser útils en diferents patologies molt importants per a la nostra societat, com és l'Alzheimer. Fa un any vam rebre l'ajut SGR i aquest ajut ha suposat, per una banda, el reconeixement com a grup de recerca i, en segon lloc, també un ajut econòmic que ens ajuda a equipar millor el nostre laboratori. Són una empenta per qualsevol grup emergent com jo. Crec que en general necessitem que la ciència sigui alguna més important a la nostra societat. És molt important que institucions com la Generalitat de Catalunya posin sobre la taula diferents tipus d'ajut